Quan marxarem? De seguida que tot estigui a punt. Ja està a punt. Demà anirem a buscar tot el que ens calgui pel viatge. Has vist quin biquini més bonic? I per què el vols? Si això no cal. Perquè m'agrada. Quan vivia al poble, sempre n'havia volgut un igual.
Dídac, la deixo aquí. I què farem? Si trobem supervivents, si ens veuen amb les armes, no se'n refiaran de nosaltres. És millor portar-la sempre. Si trobem algú que no va armat, no té per què témer res. A més, ells poden tornar. Sí, però ells també són mortals. Per sort. Ah, que no saps qui arribarà primer a l'aigua?